Podem imaginar un home que llig, que no para d'escriure al seu voltant, passejant pels carrers d'un poble o una ciutat, perseguint el vers que s'intuïx en un pit que s'endevina, engolint saliva en recordar la pèrdua d'algú molt proper. També ens pot vindre al cap l'autodidacta, que gaudeix amb el coneixement i la... Sols amb dos dits sols de l'aire. Naixes i fuges, criatura aèria, i te'n vas al regne de les papallones. Ets i no és predominant rosella per sobre el blat i te'n vas i no tornes, deixant als dits un tacte cereal, un vague enyor, una suau tristesa, el breu regal d'efímera durada, una pols, un no res i ja tot, filla del déu de la millor farina. D'un paper vell de diari, d'un diari grau del temps. Ella volia una rosa. I un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren hivern i estiu. La primavera també. També passà la tardor. Dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa. Una rosa de paper. Va morir qualsevol dia. I l'enterraren després. Però al carrer on vivia. Però en el poble on visqué. Les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa. Però molt secretament. I de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta. Ningú no va saber que tenia aquella rosa una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament que fos cremada la rosa perquè allà no estava bé. Varen retirar les cases. La rosa no aparegué. Va haver interrogatoris. Ningú no en sabia res. Però com una consigna circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. Que està així amb nosaltres. En segon lloc, em dono les gràcies als que han organitzat l'homenatge i que m'hayan invitat a participar en ell. Vas a recitar amb tota il·lusió la poesia Camí a la recuperació. Gràcies a Andrés Estellers i els que han organitzat l'homenatge, se obre per a mi un camí d'il·lusions,
perquè acabava de llum en el Centre Cultural de la Caixa, a les 6:30 de la vesprà. Y me diuen de participar, y entonces este poemari es el primer poema del llibre titulat Resplendor de Ontinyent. A vostès, Camí a la recuperació. Ontinyent, per mi estimat, va conquerir el meu cor. En perill els seus fonaments va entristir el meu interior. Ànima emudida. Silenci tranquil·litzador. A viva rica tradició. Sanegem els arrels. Renasca nova il·lusió. Cuidem el patrimoni. N'hi ha joies de gran valor. Estimem a la gent. Fem parcs. Creem diversió. Aconseguim un hospital de qualitat superior. Ampliem llocs de treball amb fructífera creació. Obrim altres pobles o ciutats el nostre cor. Ontinyentins d'ànima, tan vostres com la vostra terra, amb confiança renovada, valor, tenacitat, entrega, camí a la recuperació, que Ontinyent i la seva comarca tornen al seu esplendor. Una amable, una trista, una petita pàtria entre dues clarors de comerços antics, de parelles lentíssimes, d'infants a la placeta, de nobles campanades i grans llits de canonge, d'una certa grogor de pianos usats. Mentrestant l'humitat amera a l'empedrat, hi ha fulles de lletuga espargides per terra. La conca entre les cames, el rosari en família, la corda de l'escala, el carrer de la mar, el carrer del miracle i la filla major brodant inicials conjugals al coixí. L'avi de cos present entre quatre brandons, els corcons de la taula, una lenta tristesa, un amor, unes llàgrimes, una pobra nostàlgia. He tornat, feia temps que no havia tornat, les rajoletes blanques, una olor de pinassa. Entre dues clarors recorrec uns carrers, sé que t'he trobat avui, demà no ho sé, tampoc no ho vull saber, no voldria saber-ho, sentiria aleshores una tristesa horrible. T'he despullat de tot allò que m'agradava, de tot allò només et queda l'alegria. Jo només busco en tu l'alegria de viure, només aquella joia, només, només, només. Ara que estic a punt d'estar més trist que mai, ara que em resisteix dèbilment a estar trist, ara que només tinc ganes d'estar alegre, ara que aquest desig és l'únic que em sosté, mentre vaig, vinc i torne i calle i no dic res. Recorde uns carrers entre dues clarors i sent el veïnat ocult de l'alegria
i en girar un cantó crec que em vaig a morir. Senyals només de tu, les parelles lentíssimes, esparences encara. Jo sé que t'he de veure, em resisteix a creure que tot ho he perdut ja, que he perdut el meu dret, vull dir a l'alegria, que he perdut el meu dret, vull dir a tu, a la teua companyia, a la teua alegria de viure. Ho he perdut tot, però no t'he perdut encara. Encara vius, oh tu, encara vius i et sé. Pel dia fou mercat. Només hi ha olor de peix, una humitat per terra bruta i apegalosa. Era alegre estimar-se. Afirmativament anàvem pels carrers entre éssers i coses. La vida era un carrer amb camions i nuvis i xiquets i llençols estesos als balcons i per damunt de tot un enrenou de ferros i de xiulits de trens que anaven i venien. Hi havia l'home aquell que venia a diaris i la xica de blanc, assejada per tots. Hi havia el monestir de Santa Clara en l'aire del crepuscle tranquil com el llum de les cases i un cansament dolcíssim i una secreta pena. Ara passa un tramvia pel carrer de la Pau. M'agrada per la nit escoltar els tramvies. Els tramvies de nit deuen passar tots plens de grans peixos i dones ofegades i inflades. Un dia escriuré un llibre amb el teu nom. Ha d'arribar un dia que diré el nom secret, un nom com una pedra de riu a sua vida, un nom com una flor impensada en un marge, un nom festiu de vinyes i el crepuscle en el mar, un nom com un riu rau en els vocals obertes i l'airet de la mar per la cal·ligrafia. I recorde la molsa que creix entre les lloses del pati de Sant Roc. Són unes lloses blaves, quasi blaves més bé. Per l'un costat es veu la mar damunt dels pins, el tic-tac del rellotge, els papers del diari, les inundacions en el delta del Po, unes ganes amargues de tornar tenaçment al meu coral romput i aquest dolor de cap que no em puc llevar mai. Porta no sé quants dies, porta no sé quants mesos sense escriure ni un vers. M'han passat massa coses, pot ser tot siga això, però ara és necessari que escriga certes coses que mai no ha de llegir ningú, que ningú no ha d'entendre fins que jo estiga mort i siga tard i siga perfectament inútil. Jo sé i m'ho calle, qui s'esgarrarà la carn amb les ungles plorant tot un espès estiu. Potser mai no he sentit una necessitat tan salvatge d'escriure, però em fa mal el cap. No sé quantes vegades he desistit d'escriure per això, per aquest mal de cap que no em deixa. Ara dorm el meu fill. Pense que ara el meu fill dorm allà en el meu poble, al costat de sa mare. De vegades voldria ser com altres poetes i haver escrit uns versos honestament rimats, on digués l'alegria que quasi sempre tenen els ulls blaus del meu fill i el seu cabell ros, les seues galtes fines com un vers mai no escrit, com el vers que no he escrit però vull escriure. M'agradaria dir, ara passa un cotxe, feia un petit soroll damunt l'asfalt humit, com si anàs de
vals de l'asfalt. Un veí escriu a màquina, escriu molt lentament. Potser escriu buscant les lletres una a una. Jo també escric molt lent, fent la lletra petita, mastegant les paraules com un bri d'una en una en un petit quadern. El meu anhel seria estar tota la vida escrivint, amb la lletra petita, un cant llarguíssim i penosament lent, lent i gris, en veu baixa, en la casa en silenci, treballar en silenci complicat. Viva rica tradició, Sant Helena Sabecs, renasca nova il·lusió. Cuidem el patrimoni, fiant joies de gran valor. Estimem a la gent, fem paz, creem diversió. Aconseguint un hospital de qualitat superior. Ampliem llocs de treball amb fructífera creació. Tenim òculs